escac i mat, amb 22 jugades, bueno, aquesta va al llibre, ja tenim una nova partida pel llibre, d'acord? Ja tenim una nova partida pel llibre d'Atac Porc, ole, ole, diu Gran, boníssima, moltes gràcies. Venim aquí, escac, s'ha de tapar, venim aquí, taules amb un mestre internacional, ens està bé, jo crec que sí, i ja està, doncs taules, a veure si vol la revenja i posem a provar l'Atac Porc amb un titulat, d'acord? Aquestes taules estan bé i com que ha estat una bona partida, amb opcions i tal, ens dona la revenja i anem a provar l'Atac Porc contra un titulat, 2495, mestre internacional, International Master, significa aquest IM, i anem a veure si pot ser una obertura sorpressiva contra un titulat internacional. Com que estan bé les taules amb peça de més i parell alfils? Perquè no estava clar, bon nano. Des de fora tot es veu molt fàcil, no? No m'he quinyat, jo de debò que aquell peó de C no el veia gens clar, i a més jo tenia la cosa molt oberta, no? Amb aquesta diagonal de caselles negres oberta, no? Si ell en algun moment feia el fil de 4, el meu rei es quedava a vuitena i no podia progressar tampoc, saps? Saps el que et vull dir? I mira, ja hi som, Mira, ja hi som. Això és l'Atac Porc. Això és l'Atac Porc contra un titulat internacional. Contra un mestre internacional. Atac Porc. Peó par, cavall par. Jo crec que sí, no? Peó par, cavall par. Vinga. Peó par i cavall par. I toquem aquest. Sembla que estem millor, no? Jo crec que la trampeta d'obertura ha colat. Acabem de guanyar un peó. Jo crec que sí, no? Peó par, cavall par i bé, no? Amb alfil per dins de la cadena funcionen els temes tàctics, no? Sí, quan deixen aquest alfil aquí és molt millor que no pas si te l'han tret aquí o aquí, no? Si a la segona o tercera jugada ja et fan, no? Si fan D5 i alfil F5, la segona jugada, doncs ja has de buscar altres maniobres tipus cavall aquí, saps? Vas, tornes. I ara què? Ara, tema delicat, vale? G6 és una jugada molt útil. Cavall par acostuma a ser la jugada cabal. El problema és que, ara té l'alfil, però ara no seria el problema perquè pots capturar. El problema és que pot capturar en peó i aquest està defensat per aquest, vale? O sigui que hauríem d'expulsar el de Xonsis, no? O sigui, cavall par, peó par, F4, pot no treure el cavall d'aquí i haver resolt una mica el de Xonsis, no? Jo crec que F4 molesta. F4 molesta perquè peó par capturem amb aquest, té els dos peons tocats i ara sí que podem fer aquesta. Ara sí que podem fer cavall par perquè si peó par, dama par, d'acord? Aquest cavall que estava aquí ja no defensa G6, o sigui que bé, cavall par i alfil aquí, a veure, encara no perquè no està, o sigui, encara no està clavat, no, aquest cavall, però, no tinc dama par, espera, que no està tan clara la cosa, espera que no està tan clara la cosa. Podem fer cavall aquí i portem cavall, alfil i dama, però està defensat, però aleshores estem tocant aquest. Ara sí que estem tocant aquest, ara ja no, ara ja no l'estem tocant, però tenim això, no? Jo crec que tenim això, que és gratis, pot ser gratis, cavall par, dama par, ostres tu. Ara ve de gust peó par, torre par i escac, però pot tornar aquí, no? Que ens hem quedat amb la dama aquí una mica tiesa, Que ens hem quedat amb la dama tiesa. Vaja. On va aquesta dama? No té caselles, no? Aquesta d'aquí
Aquí amagant-se com bonament pugui, però torna aquí i tenim el mateix problema, no? Tenim el mateix problema. I si dama par, cavall par tocant la torre, aquest alfil està tocat. Ostres, és difícil decidir, És difícil decidir. Vinga, capturem aquí. Cavall par. No tenim temps. Cavall par, toquem la torre, aquest està tocat. Bueno, a veure, no? A veure què passa. Toquem la torre, aquest està tocat, hi haurà una descoberta. Mira que bé, ja em captura aquí. Bueno, doncs no, passo, ens enroquem tal, i si vol capturar aquí, doncs que capturi aquest cavall, val més que aquesta torre, jo crec, ara mateix, Ara mateix sí. I amb alfils i torres, a veure si es pot fer alguna cosa, no? Estem a la zona descoberta, espera que farem alfil D3 i avançar el peó és mat, Alfil D3 i avançar el peó és mat. Vinga, a veure si s'ho deixa. Alfil D3, doncs l'avancem ja, d'acord? I tal, i alfil D3, ojo, que és mat. Sí senyor, ha funcionat l'atac porc, no pot fer res més, no? Bueno, pot posar la dama al mig i després escapar-se. És veritat perquè tindrà el temps. No té el temps, que l'alfil aquí és mat, perfecte. Que bona, perfecte. Vamos, ha funcionat. Ha funcionat l'atac porc amb un mestre internacional de 2.495 entregant la dama. Jo crec que és la millor manera d'acabar el directe, Jo crec que millor que ho deixi aquí, ara, quan acabi la partida, ho deixarem aquí i s'acaba, I ja està, i ja no hi ha més. Alfil aquí i adeu molt bones. I escac i mat amb 22 jugades, bueno, aquesta va al llibre, Ja tenim una nova partida pel llibre, d'acord? Tenim una nova partida pel llibre d'atac porc. Ole, diu gran, boníssima, moltes gràcies.